Conèixer els ingredients i els processos d'elaboració i els diferents tipus de cervesa és el que van aprendre els 26 participants del taller de tast de cervesa que va tenir lloc aquest dissabte a la sala polivalent del pavelló municipal de Vandellòs. Al fermentar els sucres provenients d'un cereal, s'obté la cervesa. Els més utilitzats són blat, ordi, sorgo, mill, arròs, blat de moro. Si es destila, s'obté whisky. L'origen de la cervesa es remunta a civilitzacions perdudes en el temps, a Egipte i Mesopotàmia. El primer testimoni escrit són unes tables d'argila trobades a Ninevet, datades de fa uns 6.000 anys. On això comença a agafar una mica més d'importància, la producció de la cervesa, i estudiar una miqueta més, és a l'antic Egipte. Allà, evidentment, doncs, estava reservat a les capes altes de la societat, com podrien ser els sacerdots i els faraons, les famílies dels faraons, i després on comença a agafar més volum i també molt més coneixement i més estudi és a l'Església, a l'edat mitjana, perquè, entre altres coses, l'Església controlava les terres, per tant tenia accés a les collites, i el tenir accés a la collita tenia accés al gra, que és a partir del qual podem fer la cervesa. Per a molts països del centre i nord d'Europa, la cervesa s'ha convertit en un element que és part de la cultura i integrant de la seva identitat nacional. Tot i que el nostre país, degut al clima, pertanyem a la cultura del vi, està sorgint un interès creixent per aquesta beguda, amb un desig de conèixer i acostar-se cada dia més a aquesta cultura amb totes les seves diversitats i matisos. Prova d'això és que avui a Espanya ja es pot trobar una gran varietat de cerveses i al nostre municipi, tant el taller que va tenir lloc la setmana passada a l'Hospitalet de l'Infant com aquest de Vandellòs han estat cobertes totes les places amb escreix. La cervesa és una beguda que en moderació aporta beneficis per l'organisme, degut a les propietats de la seva composició. La cervesa doncs, és molt rica en minerals, molt rica en vitamines, gent que ha de seguir dietes amb sodi baix doncs, li va bé, en el cas de les dones retarda l'aparició de la menopausa, estimula el sistema renal, fa treballar més els ronyons i és bo també per les malalties coronàries, ajuda a prevenir vull dir, les malalties coronàries. La dita popular, això no ho fa tot l'aigua, en aquest cas no val, ja que aquest element és molt important en la fabricació d'aquesta beguda que conté gairebé un 90% d'aigua.